Disfrutem de Wi-Fi l'any 2007 amb un projecte Eura i ens posen 49 punts d'accés. I punts d'accés d'uns aparells en aquell moment ja una mica obsolets, perquè molt aviat els telèfons mòbils van començar a tenir accés a Wi-Fi i per tant es van quedar obsolets molt ràpid. Hi ha 49 punts d'accés i hi ha 4 o 5 edificis que tenen aquests punts d'accés. Arrel del projecte Logeton, doncs veiem la necessitat imperiosa d'actuar nosaltres i canviar alguns d'aquests punts d'accés, creant uns llocs calents, uns espais on realment molts dispositius mòbils puguin tenir accés a la Wi-Fi al mateix temps. Aquest curs hem millorat la divulgació i l'ús de les xarxes socials al nostre centre mitjançant una coordinació, és a dir, un equip que es dedica a aportar aquestes xarxes socials. Per tant, a Twitter i a Facebook fem una publicació diària que serveix per publicitar l'institut i, a més, ha ajudat a incorporar a tot el professorat amb aquesta tasca. Amb aquestes notícies el que fa és mostrar com treballen les diferents famílies del nostre centre. Aquesta publicació s'aconsegueix amb un sistema de rotació amb el qual els que formem part d'aquest equip de coordinació publiquem diàriament una notícia de cada família. Per tal d'implicar el professorat, es fa un circuit molt fàcil. El professor, mentre està fent la classe, grava o enregistra, fa fotografies d'aquelles activitats que considera importants i que vol publicar com a notícia. Amb el mateix dispositiu mòbil, envia la fotografia a un membre de l'equip coordinador i amb un petit text acompanyant. Després és aquest responsable qui fa la publicació a Twitter o a Facebook, tot depenent de com volem que sigui l'abast d'aquesta notícia. En l'aula A23 és un dels llocs on els professors poden sol·licitar ocupar l'aula i permet fer una activitat amb el mòbil amb una certa seguretat que serà possible, que la logística complirà. Aquest any 2018 hem incorporat una nova xarxa social al centre que creiem que pot ser més engrescadora pel nostre alumnat. Aquesta és Instagram. Hem començat Instagram amb un concurs fotogràfic per tal d'involucrar a l'alumnat del centre. Per tant, estem rebent cada dia fotografies que fa que aquesta xarxa estigui funcionant. A més, tenim la pàgina web del centre, que és una pàgina en actiu on es publiquen les notícies amb molt més detall.